He triat el tema de l'Albufera per a aquesta exposició perquè és un tema que tenia pendent des de fa molt de temps. Per a posar en valor este parc natural tan preciat que tenim a tants pocs metres de la ciutat de València i que tant representa en termes de cultura, biodiversitat, història. En Rondalla del Fang, el que he volgut crear és una exposició única fins al moment en la meva trajectòria. Es tracta d'una experiència immersiva a través de la creació de pintures murals, escultures de gran format i acústica, on el que vull és portar a l'espectador a formar part de la mostra. És un personatge més dins de la història i pot conviure i viure en primera persona tot el que està passant. El que he volgut és llançar un missatge de conscienciació i al mateix temps d'esperança.